Bon dia, companys, som Marc Oliver d'Arquitect 360. Avui us vinc a presentar un pis 3 habitacions reformat a la nova Palàcia. Endavant, sisplau. És un piset super xulo. Fixeu-vos. Estem anant sobre els 80 i pico, quasi 85 metres útils, amb plaça de pàrquing i traster. Entrant, la cuina és bastant gran, té aquí un moble fet a mida que fa servir de taula extensible. Fixeu-vos, vale? I a la dreta també. La cuina tenim un balcó tipus galeria, la van tancar i tenim toldo exterior. És ideal per fer quarto de neteja, vale? Per rentadora, secadora, però fixeu-vos, ja no és un balconet, sinó que ho van tancar tot i dona a part de dues habitacions cap aquí. Televisió a la zona de la cuina i fixeu-vos el pis, fixeu-vos cap aquí. Fixeu-vos cap aquí. Una habitació, tipus despatx. Aquí tenim 3 habitacions dobles. Vale? Mobiliari, la veritat és que també s'han gastat bastant. Tot el parquet és parquet sintètic, però està vigilat, queda superxulo. I menjador. Fixa't, il·luminació al techo, amb ulls de bou. Tots els tancaments amb blanc lacat, molt xulo. I mireu, tenim aire condicionat. La veritat és que és tot molt correcte. Fixeu-vos, aquest és el balconet que tenim disponible per vosaltres, que això ja és tipus terrasseta, aquí podeu treure la taula, com veieu, podreu esmorzar, i la veritat és que és un lujo. Ara està obert, evidentment és quasi l'hora d'anar a dinar, i se sent una mica de trànsit. Aquí estem, bueno, no és un primer pis, però és una planta intermitja. Fixeu-vos, quarto de bany, tenim un complet amb hidromassatge, tota una columna així posada. Tenim l'habitació que la utilitzen del fill, però és una habitació de 12 metres quadrats, amb armaris fins a dalt. I la veritat és que bastant gran. Tenim l'habitació principal, que és ja tipus suite, veus les portes guapíssimes. Hi va fer un fuster, molt bo que Lleida. Quarto de bany complet, el seu bidet, amb banyera. I aquesta és l'habitació. Té aquest mulet que el podríeu treure, cap problema, però fixeu-vos, ells tenen aquí penjada la televisió. Aquí hi ha ventilació creuada, és a dir, de banda i banda teniu ventilació. I la veritat és que van empaperar les parets del passillo i les zones d'habitació i guapíssim. Armaris també fins a dalt. Doncs bé, companys, com ja veieu, aquest és el pis i té plaça de pàrquing i traster. Ara ja teniu tot el pis complet i vist. Doncs molt bé, companys, com sabeu podeu trucar al 973 10 22 86 i jo mateix, els meus companys, us ensenyem els pisos. Com sabeu, a Lleida estem disponibles per vendre el vostre i ajudar-vos a trobar aquell immoble que necessiteu. Truqueu al 973 10 22 86. Ens veiem aviat. Recordeu, pàrquing i traster, també al mateix edifici, GS9.